aquí amb un nou programa d'Empresarial Girona Televisió. No us perdeu el programa d'avui, perquè ve carregat d'entrevistes molt i molt interessants. Comencem! Girona Futbol Club Business Club patrocina aquest programa. El passat dilluns 18 de maig, molts dels comerços del centre de Girona van poder aixecar la persiana i una setmana més tard, el sector sembla que comença a recuperar el pols després de 2 mesos de confinament. Fent un balanç de la primera setmana de la fase 1 de desescalada, la satisfacció entre els comerciants és més que evident. El sector reconeix la sorpresa d'afluència de compradors i el nombre de ventes, destacant que gran part dels clients que s'han acostat a les seves botigues s'han acabat emportant algun article. Tot i això, les mesures de seguretat són evidents. Mascaretes, guants, desinfectants, però res d'això ha de ser un obstacle a l'hora de treballar i fer el que més els agrada. Girona s'ha omplert de rialles, botigues en moviment, gent passejar, primeres trobades. Tot això demostra que el que dona vida a la ciutat són els negocis. I és que ara, més que mai, el comerç de proximitat necessita suport. D'aquí ha nascut la iniciativa de l'Ajuntament de Girona, que ha arrencat recentment, una campanya de sensibilització per promoure el comerç local i remarcar la qualitat dels establiments de confiança. D'aquesta manera es dona suport a un sector vital per a la nostra ciutat, l'ocupació i les relacions socials. Internet. Sí, el primer lloc on busquem informació d'una empresa. I és que aquesta crisi sanitària i econòmica ha servit per obrir els ulls a les oportunitats que ofereixen les noves tecnologies. És per això que les petites i mitjanes empreses catalanes tenen molt clar que s'han d'obrir el negoci digital per seguir creixent. Des de la micro, petita i mitjana empresa de Catalunya fins a treballadors autònoms han anunciat que ara disposen d'una nova eina que els permetrà donar l'impuls necessari per a la digitalització de les seves activitats empresarials. L'objectiu és molt clar, poder reactivar la seva economia després d'un temps molt dur degut a la pandèmia del coronavirus, que ha tingut un impacte brutal en la seva activitat empresarial. Webs e-commerce, xarxes socials, format delivery, estan disposats a fer el que sigui. És per això que durant aquests mesos hem vist tant de moviment a la xarxa. Ara, més que mai, les empreses i els comerços tenen la ment oberta per adherir-se a les noves oportunitats de creixement. I això només ha fet que començar. La transformació digital ha ajudat a optimitzar la manera de treballar de moltes empreses. Avui, iniciem el programa amb la secció tecnològica de Sofitec i us parlarem dels beneficis de tenir un sistema cloud i de totes les seves solucions. Endavant! A Sofitec, des de l'any 2012 hem estat apostant per les solucions cloud i a conseqüència d'aquest treball, l'any 2019 ens van atorgar el Premi Millor Partner Cloud de Wolters Kluwer de 200 partners existents a nivell nacional. A Sofitec som experts en la transformació digital de les empreses i solucions cloud computing. A dia d'avui podem dir que no estem en una era de canvis, sinó estem en un canvi d'era. Les empreses que no es transformin digitalment quedaran encallades en aquest canvi d'era. I les empreses que s'han transformat digitalment són un 26% més rentables. Els beneficis del cloud són la mobilitat, perquè pots connectar des de qualsevol dispositiu, en qualsevol moment i des de qualsevol lloc. Que això ens dona la productivitat, que les empreses són molt més productives. Després tenim la flexibilitat, que podem adaptar els recursos de l'empresa a el que realment l'empresa necessita, que això ens porta al pagament per ús. Després també està l'estalvi, que no hi ha grans inversions en servidors locals i en infraestructures locals. I després tenim la disponibilitat, que tenim per contracte garantit un 99,98% de CLA d'informàtica garantida. Complim les normatives ISO que hi ha a nivell cloud, que són la ISO 9001, que és la de sistema de qualitat, la ISO 27001, que és el sistema de gestió de seguretat de la informació,
i la ISO 27018, que és la privacitat de les dades en el núvol. Això ens dona una garantia d'on tenim les dades en entorns molt ben securitzats. Forrellat Consultors, una consultoria de Figueres especialitzada en l'assessorament, la consultoria i les auditories del Reglament General de Protecció de Dades en empreses, webs i xarxes socials. En Manel Català ens explica com l'actual situació del coronavirus ha afectat a la protecció de dades de les empreses. Endavant, Manel, t'escoltem. Forrellat Consultors és una empresa especialitzada en l'assessorament i consultoria en protecció de dades i adaptació a normativa legal de webs i botigues online. Som un equip format per 4 persones i, per aclarir-ho, el nostre nom de Forrellat ve de la dita catalana tancar pany i forrellat. L'any 2009, molts professionals de la banca, el món del que provinc, per tema de les fusions bancàries es van quedar sense feina. Pel meu caràcter inquiet no em vaig voler quedar aturat i vaig fer de seguida de comercial, de temes d'assegurances, de temes financers, i vaig començar a introduir en el món de la protecció de dades. I aquí vaig veure que hi havia molta falta de formació per part de qui feia de comercial d'aquests temes i que com se treballava no m'agradava i, per tant, l'any 2012 em vaig decidir engegar el projecte de Forrellat Consultors. A Forrellat Consultors oferim diversos serveis. El principal és el d'assessorament i acompanyament a les empreses en tot el procés d'implementació i adaptació a normativa legal de protecció de dades de la seva pròpia empresa, de la seva web i de les seves xarxes socials. L'altre servei que donem és el de delegat de protecció de dades, el DPO, i un de diferencial que tenim és el de diagnosi gratuïta a qualsevol empresa que ens ho demani per veure l'estat actual de la implementació i fem un informe al respecte. I fem sempre tot sota el nostre lema de les 3 P's, que és el servei proper, professional i personalitzat. Els nostres valors són la seriositat, l'honestedat i el compromís i treball en equip amb els nostres clients. He de dir que, malauradament, en el sector hi ha molt d'intrusisme, hi ha molt de venedor de protecció de dades i poc assessor de protecció de dades. S'ha afectat en matèria de protecció de dades bàsicament en 3 aspectes. L'aspecte de la ciberseguretat, donat que s'han incrementat de forma exponencial els atacs per internet, via phishing, via malware o virus que s'introdueix via xarxes socials. El segon aspecte és el tema de dades de salut, amb el problema de com se tracten les dades dels afectats de Covid, el tema dels controls de temperatura, entre altres, i després el tercer aspecte és el tema de tots els protocols a seguir amb el tema del teletreball, per poder assegurar que l'empresa no quedi afectada amb el tractament de les seves dades. Els dubtes de les empreses durant aquest període han sigut bàsicament 2. Un és el del teletreball, tots els protocols i documentació que han de fer els treballadors i les connexions segures amb l'empresa. I l'altre ha sigut el tema del control de temperatura. Amb això s'està fent una veritable exageració, sense que encara les autoritats de control s'hagin definit al respecte de qui, com i de quina manera pot prendre la temperatura i si es pot registrar aquesta. El nostre projecte de futur és continuar donant aquest servei de qualitat, consolidar el compromís i la confiança dels nostres clients i anar creixent de forma paulatina però amb seny. Conec bé l'AEG, és una entitat amb la que fa més de 15 anys que hi tinc relació, primer com a director de l'entitat financera que va firmar el conveni de col·laboració amb ells i després com a empresari, perquè per la situació personal vaig muntar la meva empresa el 2012 i per tant des d'aleshores que estic com a associat i espero que per molts anys. Avui és el torn d'en Josep Prat de Prat Sàbat Advocats. A veure quin és el tema jurídic i legal del que ens parlarà avui. Hola, avui us vull parlar sobre els contractes de coworking. Últimament, en el despatx hem tingut diverses consultes de diversos empresaris que volen utilitzar en els seus espais de les empreses crear espais de coworking. Un dels problemes que se'ns planteja és com fer-ho. Evidentment, he anat a la Wikipedia i he agafat el concepte de coworking perquè tots puguem entendre què és el coworking. El coworking diu:
Coworking o cotreball és una forma de treball que permet a professionals independents, emprenedors i pimes de diferents sectors compartir un mateix espai de treball, tant físic com virtual, per tal de desenvolupar els seus projectes professionals a l'hora de fomentar projectes conjunts. Evidentment, a partir d'aquí se'ns planteja una problemàtica de com hem de regular aquest tipus de contracte. No és un contracte tipus, no és un contracte de lloguer, no és un contracte de prestació de serveis. I per tant, se'ns planteja el fer una combinació entre el contracte tipus, de lloguer, el contracte de prestació de serveis i un contracte de centre de negocis. A partir d'aquí, què inclou aquest contracte? Aquest contracte inclou diverses coses. Evidentment, el preu l'ha de contenir, el temps, entre diverses altres clàusules que avui totes no us les podré explicar, però en un segon videoconsultori, en un segon vídeo que farem, us parlaré d'altres clàusules dintre del contracte de coworking. Els més importants, si hi ha o no servei de recepció, si hi ha atenció de trucades o no hi ha atenció de trucades, si hi ha servei de recepció de paqueteria o no hi ha servei de recepció de paqueteria, gestió de proveïdors, gestió de subministraments. Fins i tot hi ha espais de coworking que gestionen o que poden oferir els serveis d'administració i de comptabilitat. Evidentment, en aquests casos, els serveis tecnològics també són molt importants, la connectivitat ha de ser un punt important, tot el tema del hosting, tot el tema de dades IP, i per tant són clàusules que tenen que estar dintre del contracte de coworking. També hi ha les clàusules d'espais compartits, com es portaran, com es faran aquests espais compartits, com es portaran a terme, qui els pot utilitzar, qui no els pot utilitzar. Estem parlant que hi ha diversos emprenedors que estaran dintre d'aquest mateix espai i per tant s'ha de controlar molt bé. Evidentment tenim una altra clàusula important que és l'horari i l'accessibilitat en aquests espais. Tots sabem que els horaris en els coworkings no solen ser horaris habituals, hi ha molt emprenedor, diferents perfils i per tant s'hauran de determinar i pactar molt bé en cada cas com s'accedeix, quin tipus de targetes es fan servir per entrar-hi, si es fan servir claus, si es fan servir aplicacions informàtiques per poder accedir a aquests espais. Una altra és la pedra angular, la típica clàusula, que és el preu. Clar, què passa aquí, no? Quin és el cost que costarà això? S'ha de pactar aquest preu mensual, s'ha de pactar els preus per serveis extras que puguin haver-hi també dintre de l'espai de coworking i les formes i terminis de pagament amb unes garanties per tal que l'empresari pugui tenir aquestes garanties que l'emprenedor li pagarà. I com no, la durada del contracte. Durada que és un tema important, doncs no sabem mai un emprenedor com li funcionarà el seu projecte i per tant aquí s'haurà de valorar molt bé quines són les condicions del preavís i les condicions de les penalitzacions que hi puguin haver-hi. En el pròxim vídeo us parlaré d'altres clàusules. Moltes gràcies. Avui, la Sílvia rep com a convidada l'empresària Chantal Noel, fundadora de l'empresa Artplay, una empresa de disseny i fabricació de sistemes d'exposició i decoració situada a Calonge. Anem a veure què ens expliquen. Benvinguts al programa Converses amb empresaris i emprenedores. Avui ens acompanya la Chantal Noel, codirectora d'Artplay i Impress.me. Abans de res, explica'ns a què et dediques i les teves empreses. Artplay és una empresa que essencialment es dedica al disseny i fabricació de solucions per a exposició i decoració amb sistemes reciclables i reutilitzables. Bàsicament, està en tela tensada, perfileria i LEDs. I Impress.me és una empresa complementària que va néixer fa 5 anys i ens dediquem a lo que és impressió en gran format sobre tela. Artplay va néixer fa 20 anys a Barcelona i en aquell moment comercialitzàvem roll-ups i photocalls, coses més senzilles. A l'any 2009 érem una empresa mitjaneta, d'unes 15-20 persones, i va ser quan hi va haver la famosa crisi econòmica amb una davallada considerable de la facturació en el nostre cas. Per nosaltres va ser una oportunitat de canviar d'ubicació i el fet de tenir aquest canvi tan sobtat a l'empresa va ser una miqueta l'empenta per dir fem el cop de cap i venim cap aquí. I ens vam traslladar família i empresa a Calonge, definitivament. D'això fa 11 anys, farà aviat, i en aquell moment vam aprofitar també per reinventar una miqueta el que era l'empresa. Vam deixar de fer sistemes més estandarditzats i ens vam introduir en el que era la fabricació i el disseny propi. I ara realment som una empresa consolidada en tot el que són exposicions, treballem per
clients importants, fem coses bastant curioses i la veritat és que disfrutem molt del dia a dia. Impress.me és un projecte en paral·lel que vam iniciar fa 5 anys que complementa el que era l'activitat d'Artplay. Reprèn una miqueta el relleu dels inicis d'Artplay. Donem roll-ups i sistemes més per tothom. Bé, nosaltres quan vam venir de Barcelona aquí, en certa manera reempreníem, perquè veníem amb un negoci que en aquell moment no estava del tot definit i s'havia de redefinir, i va ser començar de zero. En aquell moment poder, a nivell de recursos, era complicat. Xarxes telefòniques, no sabíem massa a nivell d'ubicació i comunicació si estaríem ben ubicats. Abans estàvem al cantó de la seva família i pensàvem si perdrem clients, etc. Sempre tens una miqueta de por. El que puc afirmar és que realment no ha sigut un inconvenient, més aviat al contrari. O sigui, tenim clients que quan venen a veure'ns aquí, que a vegades ens planten a la porta sense avisar, cosa que també és sorprenent, els encanta l'entorn i diuen, ostres, que bé que esteu aquí. Sí que és cert que hi ha algunes mancances a nivell estètic o a nivell de recursos, però es poden suplir i són mancances o són coses que també podríem trobar en una gran ciutat. Jo recomanaria a les persones que realment tinguin una idea i tinguin una il·lusió per emprendre un negoci, d'entrada que s'aferrin a aquesta il·lusió i aquesta idea i que tinguin molta intensitat i molta energia, perquè emprendre certament és molt enriquidor, però també molt absorbent. Llavors també és bo que s'assessorin, que es voltin de gent que pugui acompanyar-los, tot i que haig de dir que tampoc ha de ser en excés. Al final també un mateix s'ha d'escoltar i ha d'arriscar, i ha d'escoltar-se i no tenir massa por. Perquè a vegades les coses surten bé i a vegades no surten com una espera, però no vol dir que surti malament. I seguim parlant i coneguent empreses, intercanviant opinions i noves visions de negoci. Avui parlem amb l'Albert Sunyer, gerent de l'empresa Estuc Pintors, i l'Antonio Borrell, gerent de l'empresa Salut 360 Quiropràctic. Coneixem-los! Bon dia, Toni. Albert Sunyer, pintura industrial, tal com anuncio sempre BNI, i t'explicaré una miqueta el que és la pintura industrial. La pintura industrial intenta defugir una miqueta del que és la pintura decorativa, o el que és la pintura de particular. El que és el món de la pintura particular i decorativa hi ha molta gent que s'hi dedica, hi ha molta gent que s'ho fa, inclús els propis persones se pinten al seu pis. Jo estic intentant decantar l'empresa cap a una cosa més professional i més acotada, diguéssim, que és la pintura industrial. A què em refereixo? Epoxis, poliuretans, pintures especials de fotocatalítiques. Tot això és un ram de pintura que ja necessita un cert grau d'especialització per poder-los aplicar. Així mateix també et permet donar una miqueta més de marge i fuig de que qualsevol persona la pugui aplicar. Què em refereixo? Empreses, pintura de pàrquings, pintures de façanes ja una miqueta més especialitzades i tot això. Això és el segment de la meva empresa que vull potenciar i que m'agradaria fer i que els meus treballadors estan preparats per això. A partir d'aquí, qualsevol ajuda que em puguis donar serà benvinguda. Hola Albert, soc l'Antonio Borrell, soc quiropràctic, soc director i fundador de Salut 360 Quiropràctic. Portem 8 anys a l'empresa, vam començar a Palafrugell i ara acabem d'obrir un centre aquí a Girona. Què fem nosaltres? Jo soc quiropràctic, segons l'OMS estem especialitzats en el diagnòstic, en el tractament i prevenció de problemes musculoesquelètics, i oferim els nostres serveis aquí a Girona i a Palafrugell. Jo el que destacaria de la meva empresa, dins dels valors que jo dono com a afegit, són som una empresa de fa 40 anys, no som pas d'aquestes empreses que apareixen i desapareixen d'avui demà. O sigui, tenim a darrere tota una sèrie de feines efectuades que es poden veure les nostres qualitats i, a més, les garanties que donem. O sigui, nosaltres no desapareixem demà ni demà passat. O sigui, nosaltres les nostres feines totes les donem en garantia i tenim els nostres pintors preparats per efectuar-les segons totes les explicacions que demana el mateix producte. O sigui, és un dels valors afegits que considero més important a la meva empresa. Nosaltres com a centre jo crec que el valor afegit que tenim és que tenim un tracte molt proper, escoltem el pacient,
podem fer una valoració global, tenim molta formació, i cada any fem més formació, col·laborem amb altres professionals de la salut, ja siguin amb traumatòlegs, amb dentistes i odontòlegs, amb fisioterapeutes, i ens permet oferir un enfoque global a com recuperar la salut i la qualitat de vida d'aquests pacients. El sector comercial gironí, des de la meva perspectiva, jo crec que és un sector comercial molt dinàmic, amb molta capacitat d'adaptació, que s'ha posat a prova ara amb tot això del Covid, i s'hauria de veure també com ha pogut afectar amb tots aquests problemes a nivell d'estrès a les empreses, i ahir podríem intervindre nosaltres per fer un cop de mà a la gestió d'aquest estrès. Home, tens raó, el Covid ens ha posat bastant a prova, però jo també veig el que dius tu, o sigui que som molt dinàmics i que ens en sortirem. El que passa que sí que estressats hem quedat, jo soc has obert el centre perquè ja vindré, perquè la veritat és que ha sigut una miqueta dur, però es veu la llum, o sigui, ara que es comença ja a fer la desescalada, es comença a veure la llum i segur que tirarem endavant i cap amunt. Jo vaig conèixer Beni a través d'un company, d'un pare d'escola, que va venir i em va dir, necessitem pintor. Jo vaig quedar així una miqueta parat, i què vols dir que necessiteu pintor? Sí, estem fent un grup d'empresaris, que ens passem referències al boca a boca de tota la vida, però d'una manera estructurat, i ho has de provar, ho has de venir a veure. Vaig anar a una reunió, la veritat és que es deia bastant amb la meva filosofia de vida, em vaig apuntar i ja porto 3 anys des del principi. Venir actualment a mi me suposa entre un 15 i un 20% de la facturació anual, però és que a més és una facturació bona, és una facturació recomanada i una facturació que realment em puc treure benefici, que em puc gaudir. I tu, com ho vas conèixer? Jo vaig conèixer Beni realment per la meva dona, que va entrar perquè la van convidar, ara mateix no sabria dir-te aquí, la meva dona va entrar ja fa 2 anys al grup de Platja d'Aro, i quan vam decidir vindre a Girona a obrir el centre vam dir, doncs també treballarem aquí. Què m'ha portat? Tindre contactes que jo no tenia abans a Girona, conèixer un grup de professionals molt qualificats i que treballen d'una forma molt professional, i també conèixer, entrar una mica en la xarxa d'empresaris, visibilitat, que és el que jo necessito, boca-orella. La veritat és que jo estic molt content d'haver entrat a BNI i sobretot això, per tota la quantitat de gent i professionals que coneixes, que d'una altra forma possiblement no hauries conegut, i que obre les possibilitats d'obrir sinergies de feina, de treball amb ells, que són molt interessants. Garo patrocina aquest espai. I a l'entrevista parlem amb Jaume Sanabres, fundador de Marlex i impulsor de la Fundació Girona Est. Ens endinsem a una de les problemàtiques més destacades de la ciutat de Girona, l'exclusió social de la població infantil i juvenil. Sí, soc Jaume Sanabres, gironí, 55 anys, economista. Començo professionalment en el món de les multinacionals, sempre dintre del món de l'estratègia de negoci i impuls comercial. Aterro a Girona a l'any 90, a Casa Amont, acabo liderant la direcció comercial i finalment creo la meva pròpia empresa, el grup Marlex, on ens dediquem a ajudar altres empreses a gestionar el món dels recursos humans. Actualment també presideixo la Fundació Girona Est. Neix de la mà de 30 empresaris que l'11 d'abril del 2019 posen en marxa una fundació que té com a missió col·laborar i ajudar els agents socials que treballen al barri de Font de la Pólvora i el sector est de la ciutat per tal de col·laborar en la transformació del barri en els propers 30 anys, sobretot pensant de fer-ho a través de l'empoderament de les persones, a través dels valors, l'educació i la cultura. Tenen a veure sempre amb el món educatiu dels nanos, que tenen ara entre 5-6 anys i 15-16 anys, i tot gira a l'entorn de cultura i educació, educació en valors, i ho fem a través dels instruments tals com l'escola esportiva. Per altra banda, tenim les activitats relacionades amb la música, introduir una metodologia innovadora a través de les arts escèniques i ho fem en col·laboració amb Ciutat Invisible i amb el
temporada alta de Girona. Per últim també tenim suport en el reforç escolar que es canalitza a través de Càritas i per últim encara ens queda un grup que treballa pels hàbits saludables en l'alimentació. També hi ha un grup de comunicació de 7 o 8 nanos que el que fan és emetre notícies positives del barri cap a fora, cap a la ciutat, cap a Catalunya, a través de les xarxes, aportar un granet més de sorra en el que és la cohesió social del país, cohesió social entesa des del concepte del quilòmetre zero, perquè a vegades no cal anar gaire lluny per treballar en projectes de cohesió social, molt sovint ho tenim a prop de casa, però també ens sembla que si ho fem bé i ho fem amb encert, pot servir també de palanca perquè en altres llocs de Catalunya altres grups d'empresaris comencin iniciatives d'aquest estil i per tant si generant exemples som capaços d'influir en el país perquè altra gent es preocupi de la importància de la cohesió social perquè el país sigui millor, ens sembla que també fem un favor a nivell de Catalunya. I fins aquí el programa d'avui. Ens retrobem la setmana vinent. Bons negocis a tothom!